Tots els començaments d'anys ens plantegem nous propòsits. És una manera de reiniciar una nova etapa de la nostra vida. Els inicis d'anys és el moment en el que fem balanç de com ha anat l'any anterior, de què és el que hem fet bé, què és el que hem fet mal i, sobretot, plantejarem-nos què és el que podríem fer millor. I d'ahir és d'on sorgeixen els nostres propòsits. Tot el món ho fa. Uns es plantegen un tipus de propòsits, altres es plantegen altres tipus de propòsits. I aquests propòsits poden ser o bé estar relacionats amb el nostre treball, tractar de millorar la nostra posició en l'empresa o en el lloc on desenvolupem el nostre treball, aconseguir una millora o un treball nou que siga millor, més retribuït, en millors condicions, i també ens plantegem propòsits des del punt de vista personal, no? Propòsits relacionats amb la nostra família, amb la nostra vida personal, amb la nostra salut. Tots aquests propòsits són vàlids i la veritat és que és molt convenient que una persona o que les persones tinguem propòsits en la nostra vida i que a més aquests propòsits anem canviant-los o anem renovant-los any rere any. Per tant, el començament d'any és sempre un bon moment de plantejar-se o de revisar com podem millorar la nostra vida tant des del punt de vista professional com des del punt de vista personal o familiar. Però moltes vegades què passa? Pues que aquests propòsits no es converteixen en realitat, bé perquè no som capaços d'aconseguir-los o bé simplement perquè no fem els esforços suficients per a poder alcançar-los. I de vegades això és així perquè no ho plantegem bé. Jo en este vídeo el que vull és donar-vos una sèrie de consells o intentar ajudar-vos a plantejar-vos uns propòsits i uns objectius en el nou any que ara comença, una sèrie de consells que d'alguna manera vos puguen servir per a aconseguir aquests propòsits que altres vegades o altres anys vos heu plantejat i que mai heu aconseguit o que no ho heu aconseguit d'una manera satisfactòria. Anem a suposar que el nostre propòsit és tindre a partir d'ara una vida més saludable. Aquest seria el nostre propòsit. Bé, el primer que hem de fer és donar-li una concreció a aquest propòsit, que sigui algo més concret. I per a fer-lo, convertir-lo en algo més concret, el que hem de fer és plantejar uns objectius específics relacionats amb aquest propòsit. En aquest cas podria ser, si el que busquem, el nostre propòsit és millorar la nostra qualitat de vida o fer una vida més saludable, dos objectius relacionats amb aquest propòsit podrien ser, d'una banda, fer exercici o fer més exercici i d'altra banda seria el millorar el que seria la nostra manera de menjar o menjar d'una forma més sana. Bé, ja tenim aquest propòsit que l'hem desglossat o l'hem dividit en dos objectius concrets. D'esta manera serà més fàcil prendre mesures o accions concretes per a poder aconseguir-los. I a més també tinguem en compte que quan un es planteja un propòsit hem de mesurar-lo, hem de saber mesurar-lo, perquè al final, quan passa el període que ens hem marcat i revisem si l'hem alcançat o no, necessitarem fer una comparació. I per això hem de concretar aquest propòsit en una sèrie d'objectius específics. Este seria el primer pas. Però és que inclús cadascun d'aquests dos objectius que ens hem plantejat, bé siga el de tindre un menjar més sa, menjar d'una manera més sana, o bé siga fer exercici, hem de concretar-los encara més. Per exemple, menjar més sa, podríem traduir-ho en algo més concret, com podria ser reduir el consum de dolços o el consum de sucre. O d'altra banda, podria ser també el menjar més fruites i més verdures. Entonces, estem aquests objectius encara especificant-los encara més per a poder mesurar-los. I d'altra banda, l'altre objectiu, que és el de fer exercici, podem concretar-lo també, per exemple, en dos subobjectius concrets que serien anar a fer una taula d'exercicis tots els dies o anar al gimnàs, o bé podria ser també utilitzar menys el cotxe i caminar més. Ja tenim el propòsit concretat, definit,
especificat en 2 objectius i a la vegada aquests 2 objectius els hem concretat encara més en subobjectius específics. Este és el primer pas que hem de fer. D'esta manera, insistisc, anem a poder mesurar i anem a poder controlar, anar avaluant al llarg del temps, en la mesura en què va passant l'any, en la mesura que van passant els mesos, anem a poder comprovar que efectivament estem complint amb la planificació que hem fet del nostre propòsit. Perquè aquests objectius i subobjectius, el següent pas, la segona qüestió que hem de tindre en compte és que hem de fer una planificació al llarg del temps. És molt important que el propòsit i els objectius que ens plantegem tinguen un horitzó temporal determinat. I aquest horitzó pot ser l'any, des del mes de gener fins al mes de desembre. Tenim 12 mesos per davant per a poder anar alcançant o realitzant els objectius concrets que ens hem plantejat per aconseguir aquest propòsit. Doncs jo faig una planificació mes a mes, inclús setmana a setmana, si és necessari, i fins i tot dia a dia, si això ho requereix i ens pot ajudar a aconseguir aquest propòsit. L'horitzó temporal. Sempre ens hem de marcar un temps determinat, si no, mai aconseguirem el que ens proposem, perquè mai finalitzarà el període, no tenim un període de referència per a poder alcançar aquest propòsit. Aquest seria el segon pas o la segona qüestió que hauríem de fer. I un tercer aspecte o un tercer consell que us vull donar és que els objectius, el propòsit i els objectius que ens plantegem siguin realistes. És a dir, que es puguem aconseguir. Això és molt important. Si un es planteja un propòsit que és impossible o pràcticament impossible d'aconseguir, l'única cosa que al final anem a aconseguir és frustrar-nos. Ens frustrarem perquè un any més no haurem aconseguit el que volíem. Un any més, passaran els mesos, arribarem al mes de desembre, farem balanç de quina ha sigut l'evolució al llarg de l'any i ens trobarem amb la conclusió de que no hem alcançat l'objectiu i el propòsit que ens havíem plantejat simplement perquè no hem pres les mesures i no hem realitzat les accions necessàries per a poder alcançar-lo. I per què? Pues perquè hem vist des del primer moment que el que ens plantejàvem era algo inalcançable. Per tant, els objectius han de ser realistes. Això significa que s'han de poder aconseguir, han de ser factibles i hem de tenir els recursos suficients per a poder aconseguir-los. Per exemple, si jo en aquest propòsit de millorar la meva salut o fer una vida més saludable, dins de l'objectiu de fer exercici, me plantege com a subobjectiu concret anar al gimnàs 2 o 3 vegades a la setmana, però després resulta que el meu treball no m'ho permet o simplement no tinc diners suficients per a poder pagar el gimnàs, posem per cas això, lògicament m'estic plantejant un objectiu que no té cap sentit, que és inalcançable. I això generarà una frustració i això impedirà que jo pugui alcançar el meu objectiu. Per tant, si per exemple jo no tinc temps suficient per a desplaçar-me a un gimnàs o no tinc els diners suficients per a poder pagar la quota mensual d'un gimnàs, he de buscar alternatives. I l'alternativa a l'objectiu de fer exercici pot ser fer una taula d'exercicis en casa tots els dies o cada 2 o 3 dies a la setmana en funció del temps que jo tinga disponible. Quan jo tinga un hueco dins de les meves ocupacions laborals i de les meves responsabilitats personals i familiars, jo faré una taula d'exercicis determinat. I d'aquesta manera jo aniré pas a pas aconseguint l'objectiu que jo m'havia marcat. Per tant, molt important, els objectius han de ser realistes. Ara bé, també us he de dir que els objectius han de ser ambiciosos i per tant, l'ideal és buscar aquest punt d'equilibri entre el realisme i l'ambició. Jo quan me plantejo un propòsit i uns objectius associats a aquest propòsit, he de tindre clar que ha de ser ambiciós. Jo vull millorar la meva qualitat de vida, vull millorar la meva salut, perquè això me va a beneficiar enormement. Entonces, és un objectiu ambiciós. I l'ambició també passa pel fet de que jo vaig a fer exercicis 4 vegades a la setmana.
durant 4 dies a la setmana. Doncs m'estic plantejant un esforç addicional. Un objectiu ambiciós és aquell que m'obliga a fer un esforç addicional, a sacrificar, val? A fer un esforç. Doncs, i això és el que se tradueix després en aconseguir uns logros associats a aquest benefici. Val? Però sempre aquest objectiu ambiciós ha d'estar dins dels marcs o del marc de les meues possibilitats. No ho oblidem. Objectius realistes. En definitiva, què és el que hem de fer per a marcar-nos un propòsit en la vida de cara a l'any nou i garantir que anem a aconseguir-lo? Bueno, pues, primer, establir un propòsit clar i que realment el necessite i, sobretot, no mos dispersem. És a dir, no mos plantegem molts propòsits a la vegada. El millor, el més convenient és 1, 2, com a màxim 3 propòsits, perquè si no, no aconseguirem cap d'ells. I, com us deia, aquest propòsit, concretar-lo en una sèrie d'objectius i aquests objectius especificar-los el més possible per a que després puguem mesurar-los. Segona qüestió que vos comentava, fer una planificació de les accions que jo he de fer o he de realitzar per alcançar aquests objectius. I aquesta planificació s'ha de fer dins d'un horitzó temporal determinat, durant un temps determinat. I aquesta planificació implica accions mensuals, accions setmanals i fins i tot accions diàries. I tercera qüestió, és molt important que els objectius que jo me plantege siguin objectius realistes però a la vegada ambiciosos. Objectius que m'obliguen a fer un esforç addicional però que sobretot i a la vegada aquest esforç doni resultats, perquè si no soc capaç d'aconseguir aquests objectius perquè són objectius inalcançables, el que vaig a generar és frustració. I estos són els consells que jo vos donaria per a començar este nou any amb molta il·lusió i plantejant-me una sèrie de propòsits i d'objectius per a millorar la meva vida, com vos deia, tant des del punt de vista personal i familiar com des del punt de vista del treball o de relacions laborals, del punt de vista professional. Molt bé, bueno, pues espero que vos siguen d'utilitat estos consells, este vídeo que vos estic facilitant i per suposat que podeu posar tots els comentaris que vulgueu en el vídeo i sobretot si aneu a fer-ho, aneu a marcar-vos un propòsit i aneu a intentar alcançar-lo i utilitzeu els trucs o els consells que jo vos he donat, sí que m'agradaria molt que comentàreu en el vídeo si al final o realment vos han resultat d'utilitat o no. Aprofite també per a desitjar-vos un molt bon any. Que el disfruteu.